99,9% de les vegades el que sorgeix, primer, el que et passa al cap és un esbós. L'esbós et permet plasmar ràpidament el que t'ha sorgit en aquell moment i no perdre-ho, no oblidar-te. T'ajuda sobretot estructuralment parlant. T'ajuda a que en un moment, amb 4 ratlles, tu marquis l'estructura i la idea bàsica del quadre, del que vols fer. Moltes vegades hi ha un munt d'anotacions al voltant perquè després entra el tema cromàtic, el tema dels relleus, el tema de segons quin material en quant a hardware, i el que fas són anotacions contínues per plasmar sobretot l'estructura, de quina serà la composició, on posaràs els elements. T'ajuda a determinar totes aquestes coses, on col·locar els elements, com. Una cosa, perquè jo des d'aquella edat, als 12 o 13 anys, ja recordo que m'agradava molt explicar a base de dibuixar coses. Jo treballava en temes informàtics i llavors estava tot el dia remenant targetes de red, plaques base, targetes de so, i com que a mi el món de la comunicació, de la publicitat, tot això m'agradava molt, vaig pensar, utilitzaré aquest material, aquestes targetes de red, per parlar de la comunicació entre humans. I vaig començar a utilitzar material informàtic per parlar de temes humans. Tinc molt clar què vull fer, llavors el que necessito és cercar la matèria, els materials, tant de pastes, colors, cintes, planxes, com altres tipus de material. Llavors, en funció del que vull fer, cerco els materials que necessito, tant pictòrics com de hardware o el que sigui. Tinc la idea molt clara de l'estructura bàsica del quadre, però després amb el tema cromàtic, amb el tema dels colors, de les textures, jugo a fer proves. És tenir la idea base del que és el quadre, com ho vols fer, quina estructura vols que tingui, on vols que estiguin els diferents elements, buscar els elements, materials, cintes, pastes, allò, i després en tercer lloc entra el tema cromàtic. Formen part d'una sèrie que es dirà Reiniciant el sistema, a la recerca de configuracions i paràmetres perduts. El que vol és explicar que després d'un sotrac, de la caiguda del sistema operatiu, en aquest cas d'una persona, el que fas després de remuntar una miqueta és intentar restablir les comunicacions. Aquí volia parlar d'això, de recuperar les comunicacions. Per mi això era un procés molt fràgil, molt complex i delicat. Quan un programa informàtic el veus, tu el que veus són pantalles, links i totes aquestes històries que es veus i tal, a darrere hi ha un programa corrent. Quan un sistema o un programa informàtic es reinicia, nosaltres no ho veiem, però darrere corre un programa. No ho veiem, però corre. Primer el que fas és pensar globalment, no? La sèrie, tots els quadres parlaran sobre això, per tant, coses i materials i tècniques en comú tindran. Però després el que fas és adaptar a segons què el quadre que estiguis fent en aquell moment. En un moment o altre haig de pintar. Després hi ha moments en què et passes 2 mesos, 1 mes, 3 mesos sense pintar o sense tenir la necessitat de pintar, però quan trobes el sobre què, simplement busques les estones i els moments. Tens el material, la tela, el que sigui a mà, el més a mà que puguis, per quan tinguis el moment, pintar.